vesprada a tots i a totes i anem a donar inici al plenari ordinari del mes de desembre. Comencem per la part A, part resolutiva, i anem a aprovar les actes de les sessions anteriors, que està l'ordinària i l'extraordinària urgent. Si no n'hi ha ninguna intervenció, si voleu les votem juntes, o n'hi ha gent que no va estar, doncs les separem. Anem a fer primer l'ordinària. Vots a favor? I votem ara l'extraordinària. Jo abstenció, jo no estava en l'ordinària. Sí, està apuntat. En l'ordinària va apuntar jo, que tu no estaves. Vale. I ara votem l'acta extraordinària. Vots a favor? Abstencions? Fem ell. Marta i Pere que no està. Passem a la part B, activitat de control. Punt 2, donar compte de decrets d'alcaldia. Es dona compte del plenari dels decrets de l'alcaldia des del número 844 de 10 de novembre fins al número 924 de 7 de desembre de 2023. Punt 3, donar compte, correspondència i disposicions oficials. Es dona compte de la correspondència des del dia 11 de novembre de 2023 fins al dia 8 de desembre de 2023. I passem a l'últim punt, prés i preguntes. Té la paraula Vicent, Unides, i després el Partit Popular. No t'és cap? Doncs el Partit Popular. No, per a veure si hi havia alguna novetat en les obres en la licitació de les obres del centre de salut de lo que queda i de la dels vells, si hi ha alguna novetat en això. La pregunta jo penso que deu querer que Anna la contestarà perquè ella sap d'això més que jo i en quin procés està. Si volem dir el que sabem fins ara. Per tant, no heu pogut dir que en la de la llar del jubilat el següent pas és ja plec de condicions i treure la licitació, el que tarda en estar, i s'ha deixat, és correcte? I en la del centre de salut, sabem que hem residit el contracte i el que està fent ara l'Ajuntament és, sinó que hem rectificat, estem agafant o recopilant tota la informació, perquè ara n'hi haurà dos processos. Per una part serà el procés de licitar allò que queda per fer. Clar, això evidentment ha sigut un problema que m'ha sorgit. Has de tornar a fer un projecte de lo que queda per fer, una licitació amb les obres i, per l'altra part, tot el procediment de demanda que l'Ajuntament ha d'anar contra l'empresa. Això és el que, ara no sé si hi ha alguna cosa a puntualitzar. No, sí, sí. En saber més dates i que hi ha molta lletra menuda, però en un principi només diga ja que està lo de la llar dels jubilats, va jo ja, perquè també és una subvenció que ve d'Europa i també estem una miqueta marcats per el termini i també en principi la idea que tindríem, voldríem que a l'estiu del 24 estaguera, perquè el dilema sempre era això, era intentar o es fa abans o es fa de cara a nada, però com està un poc també lligat per el tema de la subvenció, el tècnic va comentar que era potser podia estar entre 4 mesos i alguna cosa, potser anant un poc així i diu que a juny-juliol poder estar. Si ja està, que no està realment que el juliol ja de cara a l'empresa i de cara al bon temps el tindria. Però clar, han vingut les coses així, el projecte i tot, però en un principi està sent la cosa. Alguna pregunta més? Doncs en principi, apaga.